El primer que faim en arribar a la ciutat és visitar la catedral, que té moltes connexions amb Mallorca. Una de les construccions més actuals i modernes de la ciutat és aquesta catedral dedicada a Nostra Senyora dels Àngels i dissenyada per l'arquitecte Rafael Moneo. Però quina és la connexió amb Juní per Serra? Quan la ciutat de Los Angeles va ser fundada el 1781, va rebre el seu nom després que ho va fer Nostra Senyora dels Àngels, que era una església de la porcíncula que Sant Francesc de Sís va construir. És part de la Basílica de Nostra Senyora dels Àngels a la ciutat de Sís. Hi ha una connexió directa amb el colonialisme espanyol i la vida de Juní per Serra com la vida de Sant Francesc de Cis. Així, aquesta catedral va rebre el mateix nom que el de la ciutat. L'arquitecte Rafael Moneo, que va dissenyar la catedral, es va inspirar en Juni per Serra. De quina manera? Primer de tot, les carreteres del costat de la catedral, l'autopista 101 de Hollywood, que és l'original Camino Real. Era el camí que els franciscans varen fer per establir la fe i les missions californianes. En segon lloc, aquesta catedral és un gran dispensari de llum, que és una de les característiques arquitectòniques més comunes de les missions que va dissenyar el propi Serra. D'aquesta manera, Moneo agafa l'estil de Serra per adaptar-ho a aquest edifici amb gran quantitat de lavastre. Així, durant el dia la llum ve d'aquí, perquè la gent la pugui gaudir. I a la nit, a través de la creu, passa la llum. També tenim les bòvedes, que són un altre element característic de les missions de Juni per Serra, permetent passar llum natural a tot l'espai de l'església. Com va ser l'experiència visitant Petra? Em no va encantar visitar Petra, el lloc on va néixer Juni per Serra. Estant a l'església on ell feia els sermons i les misses, i va hi vaig passejar per totes les capelletes de l'església on ell va créixer. En va meravellar veure que tots els sants els que ell resava de menut, varen convertir-se amb el nom de les missions que va fundar després. Per tant, és una gran connexió entre Mallorca i Califòrnia. And do you think, vostè creu que els americans saben qui és Juní per Serra? Crec que els californians sí. És part del currículum escolar a les escoles catòliques, públiques i privades. Solen visitar les missions californianes i se'ls és familiar. La nostra tradició, el nostre passat, el fet que tingui una estàtua al Capitoli de Washington, i si és de bé sant, Crec que serà molt més a tot el país. he will be recognized more in the curriculum of schools across the country